Els alumnes del Conservatori Municipal de Música poden gaudir aquest curs dels espais renovats de l'edifici. És el cas del pati interior, conegut com la Peixera. En aquesta sala, coberta amb una claraboia i amb acabats modernistes, s'hi ha eliminat les humitats, s'han reparat les esquerdes i s'han recuperat estucs i pintures. Les obres permetran que l'edifici formi part de la ruta del modernisme de la ciutat. Realment, amb aquestes obres també ens ha servit per tornar a posar en valor aquest edifici, un edifici que, per qüestions històriques, estava una mica tancat a l'accés a la ciutat i ara, amb aquestes activitats, està molt més obert. Les partitures del compositor decoren el renovat auditori d'Eduard Toldrà. Aquest espai s'ha dotat de 315 butaques més amples i confortables i se n'han millorat les instal·lacions i la sonoritat. Amb la remodelació d'aquests dos espais, l'edifici, que és la seu del Conservatori des del 1928, torna a lluir amb la seva màxima esplendor. L'equipament ha estat reformat i readaptat justament perquè sigui possible complementar, no? Tant per una banda el que és l'ús diari dels estudiants, al temps que és també un equipament, no? Que serveix, és de la major utilitat pels veïnes i veïns de Barcelona. També se n'han reformat les 80 portes, on s'han instal·lat vidres per permetre l'entrada de llum i la visió des dels passadissos. Les obres han suposat una inversió de 794.450 euros.